Hola, què tal? Què fas per aquí? Ens trobem a la Mediador, a la Cúpula Multimèdia, un espai creatiu, flexible, colorit, on apliquem tecnologia de l'entreteniment i multimèdia a tot tipus de disciplines diferents. Aquest espai té diferents ubicacions, per exemple, aquesta cartellera que podem veure aquí. Gràcies a aquesta cartellera, els professors, els alumnes, els visitants, estem informats de tot el que està passant, concursos, exposicions, premis... Ara ens trobem a la zona del Museu de l'Alumne. Aquí exposem i donem visibilitat a tot de coses que han fet els estudiants. Aquesta peça en la que jo estic pujant o inclús tots aquests promocionals que podem veure aquí. Tenim concursos internacionals que s'han guanyat amb jocs seriosos, pòsters, logos, missions, visions, inclús art generatiu. Tot fet per ells. Ara ens trobem en el magatzem de la Mediador, de la Cúpula Multimèdia. En aquest espai hi ha tot un seguit de perifèrics de tot tipus perquè utilitzin els alumnes. Hi ha cascos estereoscòpics de realitat virtual en 3D, tenim sensors de baix cost provenients de consoles i també tenim sensors d'un cost més elevat que ens serveixen, per exemple, per fer un seguiment de les articulacions del moviment i mapejar-lo en una animació o inclús guants de realitat virtual. Tot, insisteixo, perquè utilitzeu vosaltres, els alumnes. Ens trobem a la peixera. La peixera és la sala on estan els professors, els despatxos. És aquest espai que té uns vidres molt grans perquè els alumnes que estan fora puguin veure els professors que estan dins, sempre accessibles. És molt important que la porta sempre estigui oberta i que s'estableixi una relació totalment horitzontal. Ara ens trobem a la sala de reunions menjador. Tenim microones, tenim una nevera. Tenim una taula, un sofà. Amb totes aquestes coses, els professors i els alumnes compartim molts moments, tant sigui per xerrar informalment, com per fer reunions, o trobades de progrés docent, inclús, on pensem com podem millorar les coses de cara al proper curs. Ara ens trobem en els cubicles de treball, on els estudiants, amb els tutors, amb els professors, treballen en solucions diferents per problemes de sempre. Utilitzen metodologies àgils de gestió, vol dir perdre poc temps gestionant molt bé. I a més utilitzen tot tipus de plataformes, tant PCs com Macs. Ens trobem a la sala d'oci digital, el chill-out. Aquí la gent pot jugar una miqueta, pot descansar, pot llegir, però també pot tenir reunions informals amb les empreses col·laboradores amb les que treballem. Portàtil, punxar-lo en una pantalla i fer una presentació, per exemple. A la Cúpula Multimèdia del Departament de Tecnologies Mèdia de la Salle, aquest espai en el que ens trobem, aquí podem fer classes i a més els alumnes tenen l'oportunitat de presentar, de fer exposició de tot el que estan fent, no només en els seus professors i tutors, també als companys i a les companyes i a les empreses amb les quals col·laboren. Ara ens trobem a la zona del taller. Sempre estem parlant de virtualitat, de coses que semblen intangibles. Aquí és tot el contrari. Aquí podem pintar, podem tallar fusta, podem soldar. Podem fer tot de coses que estan més relacionades amb el maquinari, amb la part d'instal·lació i que formen part dels projectes. El Departament de Tecnologies Mèdia de la Universitat disposa d'aquest espai, la Mediador. En aquesta zona, en la que estem ara, s'hi fan projectes de recerca per part de col·laboradors, col·laboradores, intensificadors, becaris, becàries. Aquests projectes són d'àmbits diferents, tant nacional com internacional.